A veure, us estic parlant des de la cadira, una obra d'art de la Leslie Gendel, que es diu Narcís. I com veus, és un cant i una... el narcisisme. A veure, us he... Fem art fa 25 anys, que es mantén cada any com a mostra d'art de dones, feminista, i que no ha deixat ni un any de fer-se. És una mostra que es fa fora de circuits comercials, fora de circuits institucionals, és a dir, és una mostra que es fa amb una llibertat absoluta, amb una marginalitat absoluta i sempre d'acord amb les inquietuds socials que mouen a la gent aquí a Barcelona, en l'àmbit de Barcelona. Per tant, no sé, us convidem a venir a partir del dia 14, que inaugurem la mostra, que són 25 anys d'art feminista. És una exposició retrospectiva, però no volen que sigui cronològica, ni lineal, ni nostàlgica, sinó que volem que transmitir-vos l'esperit de lo que en dèiem rèplica. Nosaltres és una mostra replicant, retrospectiva replicant, agafant la frase de Blade Runner de dir «hem vist coses que mai no creuríeu», perquè realment cada vegada que hem plantejat un tema per la mostra ha sortit un estol d'imatges i d'obra absolutament contestant críticament a el que estava previst temàticament. Llavors és d'una riquesa extraordinària. La mostra resum aquests 25 anys de lluites socials i contestatàries que s'han produït dintre del feminisme. Us convidem, doncs, el 14, aquest diumenge el 14, a les 7 de la tarda, a la inauguració. I després l'inauguració durarà uns 3 mesos i anirà acompanyada d'una sèrie de seminaris, que nosaltres en deim feminaris, que són taules on participaran artistes que ens han ajudat i que a més ens han aportat obra, com Eulàlia Grau, com Mari Jordà, com Núria Güell, moltíssimes, no els puc anomenar totes, que han respaldat aquesta mostra i moltes d'elles han intervingut en altres mostres. Aquests seminaris es desplegaran al llarg de gener i febrer i, per favor, consulteu a la mostra Fem Art. Ens podeu seguir al Facebook, a l'Instagram o al Twitter i veureu la programació exquisita que us tenim preparada. Vale? Adéu! Ei, vosaltres, apagueu el sofà i enceneu la tele. Passeu del sofà, els badalls i el comandament a distància al carrer l'emoció i l'acció amb la Wikitele. La Wikitele és un espai pensat per a que moltes persones puguem nodrir-nos de continguts aprofitant eines virtuals. Si tens vídeos que has fet o que creus que cal difondre, ens els pots passar gràcies a aquest espai.